Visitants nocturns amb Xavier Soler. Bona nit, visitants. Busquem corresponsals. Visitants nocturns amb Xavier Soler. Com ja us vaig explicar l'altre dia, Visitants nocturns televisió tindrà quatre parts, quatre seccions. La primera dedicada a casos i notícies ovni actuals, una segona part dedicada a casos o notícies ovni clàssiques, per dir-ho així, una tercera part dedicada a grans pífies ufològiques, i quan diem pífies ufològiques igual parlem de vídeos o casos clarament falsos, com pífies dels anomenats professionals, coneixedors, ufòlegs de fama nacional o internacional, o totes dues coses, els vídeos i casos fakes mal analitzats per als entesos amb la matèria. I finalment, una última part amb la que tu, que ens estàs veient ara mateix, ets el protagonista. Una part en la que ja us vaig explicar, podies gravar en vídeo amb qualsevol eina possible la teva pròpia experiència ufològica, el teu propi contacte amb la ufologia. Però no ens conformem amb això. També pots fer, aquesta quarta part també pot funcionar d'una altra manera. També acceptem corresponsals. Sí, corresponsals. Si tu ets un tens ànima d'investigador, si tu et veus capaç d'investigar un cas o uns casos, o ja ho estàs fent actualment, t'animem a que ho gravis en vídeo, a que facis la teva pròpia investigació documentada en vídeo, amb entrevistes, en la teva locució, com tu creguis oportú. Si et sents amb cor de ser un investigador ufològic, doncs t'animem a que ho comparteixis amb nosaltres. Només has de tenir en compte dues cosetes. Que el vídeo ha de tenir una mínima qualitat, no ha de ser professional, però si més no, s'ha de veure amb comoditat, per entendre'ns, i escoltar amb comoditat. Ha de ser sempre en posició horitzontal, no en graveu en vertical, sisplau, no sigueu així. Sempre la gravació en horitzontal i ja està. Amb aquestes dues condicions n'hi ha prou. Vols ser corresponsal de Visitants Nocturns Televisió? T'animo a que ho siguis. Quan hagis fet la teva investigació, la pots haver editat o no, si cal editar una mica i tu no pots, ja ho faré jo, envia-la. visitantsnocturnstv@gmail.com. Repeteixo, visitantsnocturnstv@gmail.com. La pots enviar dins del teu correu electrònic com a arxiu adjunt, si hi cap, i si no hi cap, la pots enviar per WeTransfer o qualsevol altra eina que vagi lligada a un correu electrònic. Farem el possible i l'impossible per rebre-la. Així que, insisteixo, busquem corresponsals. Vols ser-ho tu?